Obrim plana esportiva i, Albert, comencem parlant del Mollet de futbol. Exacte, un equip que ha recuperat la confiança després de la victòria que ha aconseguit la passada jornada al camp del Caldes de Montbui per 1-3. Aquest diumenge a les 12 del migdia, el Mollet de Primera Catalana rep el Figueres segon a la taula i que la setmana passada va tombar el líder, l'Escala. Els molletans saben que és una prova de foc, però el compromís arriba en el millor moment pels d'Arnau Bassaganya. El Mollet s'ha entrenat aquests dies amb una injecció extra de moral. La dinàmica de 6 jornades sense guanyar s'ha frenat i ara el conjunt molletà afronta el cap de setmana amb la confiança renovada. Així tot, saben que encara els queda molta feina a fer per sortir de la part baixa de la classificació. Bueno, la verdad que con mucha ilusión, ¿no? Al final venimos de ganar, que la verdad que el equipo lo necesitaba. Y nada, la verdad que eso, con mucha gana, mucha ilusión de afrontar este nuevo partido. Y nada, iremos a por ello. La victòria al camp de Caldes de Montbui per 1-3 ha permès als molletans retrobar-se amb una victòria que necessitaven de forma urgent. El Figueres també arriba a la cita després d'haver sumat dues victòries de prestigi, contra l'Escala per 2-1 i contra el Granollers per 0-1. Pues, òbviament és un equip que ve amb una dinàmica superpositiva, aquest cap de setmana va guanyar el líder, i bueno, pues, un partit molt complicat, però com tots els altres. Nosaltres l'afrontem, pues, això, un partit més, que el treballem des del dilluns i que bueno, sortirem aquí per la victòria, òbviament. El partit entre el Mollet i el Figueres es jugarà el diumenge a les 12 del migdia al municipal dels Germans Gonzalvo.